Benvinguts i benvingudes a Farmacèutics a TGN, el podcast del Col·legi de Farmacèutics de Tarragona, on avui parlem d'al·lèrgies. Avui volem parlar d'al·lèrgia junt al Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona i per això ens acompanya, saludem a Dolors Andreu. Molt bones, benvinguda. Hola, molt bon dia. Doncs arriba el temps de les al·lèrgies, l'època primaveral, no? Sí, exacte, no? L'al·lèrgia és una malaltia que ve causada per una inflamació que es produeix a la mucosa nasal, sobretot, no? I això ve produït perquè estem en contacte amb partícules microscòpiques que van a l'ambient que respirem, no? I són, sobretot, ve produït produeix a les persones que estan prèviament sensibilitzades, no? Ara, a la primavera i a l'estiu és quan tenim més al·lèrgies al pol·len de les plantes, no? Aquestes al·lèrgies al pol·len és sobretot perquè tant a la primavera com a l'estiu és quan les plantes fan la pol·linització, no? I llavors és quan hi ha més pol·len a l'ambient. A la primavera és molt freqüent que hi hagi dies de molt bon temps i que hi hagi dies ventosos, dies de pluja, amb una climatologia molt variada, no? Llavors, depèn del dia que fa, a vegades aquest pol·len varia la presència a l'ambient, no? Llavors, els dies que tenim que plou, aquest pol·len pesa més i es deposita i no es produeix tantes al·lèrgies. Els dies, en canvi, que són ventosos, el pol·len es belluga i és quan més al·lèrgia tenim, no? Quan pensem en al·lèrgies d'aquest tipus, sobretot pensem en el nas, no? De tipus respiratori. Sí, exacte, no? La rinitis aquesta que es ve produïda per el contacte amb aquest pol·len i aquests al·lèrgens que tenim a l'ambient, es produeix pues, una inflamació del nas, una inflamació de tota la mucosa, hasta arriba una obstrucció, no? I també pot produir una inflamació hasta de la mucosa dels ulls i hi ha picor dels ulls, picor de les orelles, picor de la gola, no? I a vegades hem de pensar que aquesta rinitis que produeix les al·lèrgies, un 80% d'aquesta rinitis són d'origen al·lèrgic, no? A vegades te venen a la farmàcia i pregunten és que tinc una mica de d'obstrucció de nas, doncs normalment tot són de tipus al·lèrgiques, no? Aquestes. No tothom té al·lèrgies. Com varia en aquest sentit? Clar, hem de diferenciar, sobretot quan s'entren els pacients a la farmàcia, si és d'una al·lèrgia degut a l'exposició a un pol·len o a altres tipus d'al·lèrgies, o si és un refredat comú, no? Si tenim un refredat comú, a vegades la sintomatologia és una mica diferent perquè amb un refredat tenim una mica de febre o mal de cap. En canvi, si és tipus al·lèrgica, que això no ho tenim, no? Només tenim pues, el que és la picor dels ulls i del nas i de la gola, no? Són al·lèrgies que no sempre venen de naixement, sinó que poden succeir, no? Clar, degut al canvi climàtic i a la pol·lució de la ciutat, aquestes al·lèrgies pues, augmenten una miqueta la sintomatologia d'ella mateixa, no? I llavors ens trobem de que no tots naixem al·lèrgics, sinó que a vegades amb el temps anem convertint en al·lèrgics, no? Perquè tenim una sobreexposició amb aquestes substàncies microscòpiques que se l'estan produint, no? I això fa de que no, cada vegada que es fem més grans en tenim més. Quan detectem algun d'aquests símptomes, quines pautes hauríem de seguir? Hem de seguir, pues, intentar que aquests al·lèrgens que es provoquen aquesta sintomatologia no estiguin en contacte amb altres, no? Doncs si som al·lèrgics al pol·len, intentar que quan som a casa ventilar, però només un rato perquè no s'entrin, no? Que quan ventilem no sigui ni a primera hora del dematí ni a última hora de la nit, que quan el pol·len està més actiu, no? Intentar obrir les finestres més al migdia. Intentar passar més l'aspiradora per eliminar ja no el pol·len, sinó si som al·lèrgics també als àcars o als fongs que hi ha a les vivendes habituals, doncs eliminar aquests fongs amb aspiració, no escombrant, no? Intentant doncs, passar un drap humit per els mobles de casa i no aixecar pols, no? Que també es produeix moltíssima al·lèrgia. Intentar, quan arribem a casa, canviar-nos de roba perquè el pol·len i la pols que s'agafa molt freqüentment a la roba, doncs, quan arribem se la canviem i així ja no estiguem en contacte amb aquests agents, no? Intentar sortir de casa si se molesta molt i produeix al·lèrgia als ulls, doncs intentar sortir de casa amb unes ulleres de sol, no?
I en acabat, pues, si tenim animals a casa i estan produint al·lèrgia o bé vacunats perquè no es produeix, no tenir tanta sintomatologia, o netejar bé sobretot el pèl d'aquests animals domèstics que tenim a casa, no? Altres coses que podem fer, doncs, és intentar, quan anem al camp, pues, en èpoques que no siguin tan, que hi hagi tanta presència de pol·len si som molt al·lèrgics, no? I si no, doncs venir a unes farmàcies i que nosaltres li aconsellarem, doncs, algun tractament que s'alivi aquesta sintomatologia. Una mica com la prevenció, no? I si no, sí, doncs hi ha aquest tractament que oferiu vosaltres. Quins serien els principals tractaments? I no sé si, ja que estem habituats també a la mascareta, també recomaneu la mascareta en aquest... Clar, igual que ara ja s'hem acostumat, abans era una mica raro veure gent amb mascareta, però ara, doncs, si passes per la Rambla o per qualsevol espai públic i veus gent que va amb mascareta, no? Abans era per un tema i ara la primavera pot ser per una al·lèrgia, no? Freqüentment. I també, pues, intentar que en èpoques que hi hagi més pol·len o que tinguem més sintomatologia, pues, estar més alerta i intentar, pues, prendre tractaments antihistamínics, no? Que podem oferir a les farmàcies, o sprays aquests amb corticoide nasal per aliviar la sintomatologia, sobretot de la mucosa nasal, perquè hem de pensar de que hi ha gent que és moltíssim al·lèrgica i al final se li va en aquesta sintomatologia, se li va cap al pit i pot produir un asma bronquial, no? I poden ser bastant greus, no? Per tant, és molt important, doncs, agafar-ho a temps, no? Poder fer el tractament en aquest sentit. No sé si hi ha, en franges d'edat també heu detectat alguna diferència, hi ha algun sector que tingui més, sigui més perceptible, no, les al·lèrgies? No, no, comença cap a la infància, i llavors si tenen molta sintomatologia, al final els fiquen un tractament mèdic que són vacunes personalitzades i això se va disminuint molt els símptomes, no? Però no és especialment, surt a la infància, però també al final, durant tota la vida, pot aparèixer la sintomatologia. El que sí que hi ha grups d'edat, potser, o la gent més gran, que són més vulnerables, no? Com sol ser. Sí, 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 exacte. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Agraïm, doncs, a Dolors Andreu, del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, que ens hagis acompanyat per haver tractat, doncs, el que toca ara, que són les al·lèrgies. Moltíssimes i esperem gràcies. Que els nostres seguidors, doncs, hagin pres nota per fer aquest tractament i aquestes prevencions. Moltes gràcies. Gràcies. A vosaltres. Gràcies per la vostra atenció una vegada més aquí a Farmacèutics a Teja, en el podcast del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Fins la propera.